El partit és el segon que es disputa tot just del grup Cliff Drisdale. En el primer, ahir Ivan Lendl es va imposar l'austríac Thomas Muster, número 7 del món, per un còmode doble 6-3. Andrés Gómez, 30 anys, BorIs Becker, que el dia 22 d'aquest mes, és a dir, d'aquí 8 dies, en complirà 23. Sein Gegenüber ist dreifacher Wimbledon-Champion. BorIs Becker es presenta en aquest partit amb 5 títols aquest any en les 10 finals que ha disputat, mentre que Andrés Gómez es presenta amb 3 títols de les 4 finals que ha disputat. Campió a Roland Garros, el jugador equatorià, en el primer títol de Gran Slam que aconsegueix en la seva vida. Aquesta victòria a Roland Garros el va catapultar fins al quart lloc del rànquing de l'ATP, superant fins i tot a Dregas. Però després les seves actuacions no han estat gens bones en la resta de la temporada. Jon Tiriac, un cop feta la presentació del seu pupil, sembla que se'n va al seu lloc a la graderia per veure el desenvolupament d'aquest partit. Jerry Armstrong serà el jutge de cadira. L'anglès Jerry Armstrong. La temporada de Gómez ha estat molt irregular aquest any. Hi ha una dada que convé no oblidar. L'equatorià, des del mes d'agost, en què va derrotar Eric Gellen en segona ronda del torneig de Coma, dels Estats Units, des del mes d'agost no ha guanyat ni un sol partit i ha jugat 7 tornejos des d'aleshores. A l'Open dels Estats Units va caure davant Luis Matar. A Basilea va perdre davant Jean-Philippe Florian. A Toulouse va perdre amb el francès Fabrice Santoro. A Tòquio davant Thomas Coxted. A Estocolm, ja al mes d'octubre, davant David Witten. A París-Bercy va caure davant del català Sergi Bruguera i a Moscou va ser el suec Jan Gunnarsson qui es va imposar. Així doncs, insistim, no guanya un partit l'equatorià des del mes d'agost. Tot i això, ha pogut mantenir el seu rànquing. El mes d'agost estava al 5, ara està al 6. I és que no tenia punt que defensar en aquests últims 7 tornejos que ha disputat. En canvi, BorIs Becker, en aquesta recta final de la temporada, ha tingut actuacions més que destacables. Després de l'Open dels Estats Units, per exemple, ha disputat 4 tornejos i n'ha guanyat 2, i en 2 ha estat finalista. Va guanyar a Sydney el 7 d'octubre Stefan Edberg en la final. Després a Estocolm es va imposar novament a Stefan Edberg amb una veritable exhibició de tennis, 6-4, 6-0 i 6-3 li va endosar Stefan Edberg el número 1 mundial. I a Tòquio, també el mes d'octubre, va perdre Becker davant Ivan Lendl, i a París-Bercy va ser Stefan Edberg qui el va guanyar, però recordin que va ser el partit no es va arribar a disputar pràcticament, perquè en el començament del 7è joc, amb 3-3 en el marcador, BorIs Becker va haver d'abandonar, no podia continuar per culpa d'un problema a la cama. Un problema, una lesió, que fins última hora ha fet que fos dubte BorIs Becker per aquestes finals de l'ATP. Gorari Berisevic, el jugoslau, número 9, primer suplent, ha estat esperant fins l'últim moment, veiem si BorIs Becker estava en condicions o no. Fins i tot BorIs Becker va fer ahir un set de preparació, un set d'escalfament, per veure quin era el seu rendiment sobre una pista i si li molestava o no la cama, i aquest set el va disputar precisament contra Gorari Berisevic. Ja el partit és a punt de començar. Segon duel, segon partit del grup Cliff Drisdale. El servei, l'equatorià Andrés Gómez, un home eminentment especialista.
especialista en terra batuda. Bitte nehmen Sie Platz. Danke. I així ho demostra el fet que en els últims 7 tornejos, com els dèiem, ni tan sols ha guanyat un partit. Campió aquest any a Algodó, campió a Madrid i posteriorment, com ens comentàvem, a Roland Garros. Serveix Andrés Gómez. La primera volea de Boris Becker. 0-15. Motivadíssim, lògicament, el jugador alemany. I és que està jugant a casa. Igual. A 30. 15-30. La cama esquerra de Boris Becker, la cama lesionada, és lògicament motiu de tensió especial per part de la televisió alemanya. Innocent Andrés Gómez en aquesta ocasió. 15-40. L'entrada Boris Becker disposa de dues pilotes de break. Intent desesperat de l'equatorià que no ha prosperat. Ara sí, la volea de l'equatorià, perfecta, amb el suport del seu bon primer servei. 30-40, però encara Becker disposa d'una pilota de break. Que bé ha servit Gómez, igual. L'efecte que se li ha xiulat falta de peu a Gómez. Sensacional, sensacional, Gómez. Avantatge per ell. Fotal, Gómez. Ha aixecat dues pilotes de break i ara té avantatge. Aquest drive de l'esquerrà i la volea a l'altra banda, sense possibilitats per Becker. Joc per Andrés Gómez, finalment. L'equatorià, que ha tingut un començament de joc realment dubitatiu, realment fluix, exactament a la inversa que Boris Becker, a poc ha anat imposant els seus cops creuats, típics amb ell,
i tot li han permès pujar a la xarxa a voleiar amb comoditat, cosa que ha fet almenys una vegada. Andrés Gómez, doncs, ha acabat anotant-se aquest primer joc del partit. Tot i que Becker havia tingut dues pilotes de break, però l'alemany no n'ha pogut aprofitar cap. Guanyadores de Becker, la que li donava doncs, 15-40, creiem. BorIs Becker al servei. Sensacional, Gómez, perfecta l'equatoria, 0-15, ha aguantat molt bé des del fons, la potència dels cops de Becker i finalment ha estat Gómez qui ha col·locat el drive guanyador, 0-15. És una incògnita en aquest partit el rendiment de BorIs Becker. I està realment recuperat del tot, o si no és així. Becker ha tingut sort ara perquè Gómez tenia una volea relativament senzilla. L'ha treballat a la xarxa l'equatorià, 15 igual. La pilota polèmica, jo diria que va a la línia. Déu-n'hi-do com està jugant Gómez en aquest començament del partit, excepte els tres primers punts, ho està fent tot bé l'equatorià, 15-30. La veritat és que a Gómez li està entrant absolutament tot, 15-40. Dues oportunitats de break. El mateix que li ha passat a Gómez en el primer joc, ara li està passant a Becker. No només arriba a l'equatorià, sinó que col·loca aquest drive en paral·lel al que no pot respondre Becker. Dues oportunitats de 2-0 per Andrés Gómez. De 30 anys. Eix de Becker. 30-40. Primer eix del partit. 1,93 m tant Gómez com Becker. Aquell era Thomas Muster. Juntament amb Ivan Lendl completa el quartet del grup Cliff Drisdale. Muster va perdre ahir davant Lendl per un doble 6-3 en el seu debut amb el Màster. Ha salvat amb un nou ace la situació. BorIs Becker, iguals. I ja en són dos al serró de l'alemany. Avantatge per Becker,
seu servei li està funcionant, li està traient, l'està traient de la primera situació complicada que li ha posat Andrés Gómez en aquest partit. Igual, el drive de Gómez s'està mostrant com el cop més efectiu de l'equatorià, sobretot en aquest segon joc. De servei de Becker, avantatge per l'alemany. ¡93 km/h! Acostant-se als 200 km/h de velocitat del servei de Becker, molt més alta que la d'Andrés Gómez. El joc és per BorIs Becker, un igual. Tant Gómez com Becker han tingut molts problemes per mantenir el seu servei. Insistim, amb més problemes BorIs Becker que no pas Andrés Gómez en el que portem d'aquest primer set. L'alemany obligat a mantenir el servei si no vol quedar fora pel que fa a aquest primer set. Hem vist en Tiri acabants, ara Bob Brett, l'entrenador de BorIs Becker, i en la part inferior de les imatges veiem un aficionat que demanava un autògraf a l'austríac Thomas Muster. Observin aquesta estadística. Becker no ha fet ni una restada, ni un passing, ni un drive guanyador i només un revés guanyador. En canvi, Becker, 5 restades, un passing i 4 drives guanyadors. A més, des del fons de la pista també ha aconseguit més punts Andrés Gómez, i a la xarxa, si fa no fa, els mateixos que BorIs Becker amb la volea. Andrés Gómez ha tingut diverses oportunitats de break, per exemple, en el quart joc n'ha tingut 2, amb 30-40 i amb un avantatge. També Becker en el joc inicial, per cert. En el segon joc també ha tingut un 15-40, és a dir, 2 pilotes de break Andrés Gómez, però ni l'alemany ni l'equatorià han pogut transformar-ne cap en un trencament de servei. Atenció, desè joc del primer set, 5-4, Gómez serveix BorIs Becker. A punt ha estat Gómez a tornar aquesta pilota. 15-0. El globus defensiu, l'esmaixada posterior de Becker, i aquí Gómez que va cobrir al revés. D'un metre no ha entrat aquesta pilota. Una altra arrestada i en són 6. En són 6 de Gómez ja. 15 iguals. Restar d'aquesta manera el primer servei de Becker, la veritat és que no està a l'abast de qualsevol. El que els dèiem, 6 restades directes. I buscava la setena Gómez, la buscava. 30-15. Segon servei.
Una altra arrestada i en van set. Ara sí, 30 iguals. Li està arrestant Gómez a Becker de manera extraordinària. Tant amb el segon com en el primer servei. Això sí que és una veritable complicació per BorIs Becker. I així doncs, en aquests moments Andrés Gómez està a dos punts d'anotar-se el primer set, com qui no vol la cosa. L'eix de Becker, com si l'alemany volgués posar les coses en el seu lloc. 40 a 30. El cinquè eix de Becker. Dos, en porta Gómez. Iguals. Ha arribat tard aquesta volea a BorIs Becker. És possible que fins i tot inconscientment s'hagi esperat un instant abans de sortir, temerós de la possible arrestada de Gómez. I això l'ha fet arribar tard a la volea i enviar-la a fora. Una altra vegada Gómez a dos punts d'anotar-se primer set. Uf, i ara només a un. Atenció, pilota de set per Gómez. Pilota de set per Andrés Gómez. Amb la seva vuitena arrestada guanyadora directa. Un eix. Això deu ser el que deu estar pensant BorIs Becker en aquests instants. Intentant concentrar-se al màxim amb l'efectivitat del seu poderosíssim primer servei. Però avui té davant una paret. Es diu Andrés Gómez. Segon servei. I una altra vegada Andrés Gómez ho aconsegueix. Nou restades guanyadores d'Andrés Gómez. Sensacional com ha jugat, com ha solventat els serveis de Becker al jugador equatorià. 6 a 4 en 46 minuts. BorIs Becker, que l'ha aconseguit Andrés Gómez en l'últim joc del primer set, ha estat decisiu. Si repeteix la història, doncs caldria anar a un tercer set. BorIs Becker al servei, vuitè joc, segon set. 15 a 0. Sens dubte, aquest trencament de servei donarà ales al jugador alemany. Quin passing de Gómez! Feia estona que no feia un punt d'aquests. Un punt tot geni i ràbia. 30 a 15. El passing paral·lel amb efecte de fora a dintre. El servei de Becker. Quants punts li dona el servei a l'alemany? Dues oportunitats de 5 a 3 en aquest segon set per BorIs Becker. I a la primera ho aconsegueix, 5 a 3. I el servei Andrés Gómez. El públic que comença a escalfar-se, comença a animar-se. Ho havien vist els espectadors realment força pelut després que Andrés Gómez guanyés el primer set. Ara les coses han canviat.
avui no és gens fàcil derrotar Andrés Gómez. Ja s'ha vist de bon començament. Està particularment inspirat l'equatorià. Però Becker també ha trobat la inspiració. 0-15. No, com s'hi ha, no, 15. Meine Damen und Herren, bitte ruhe während des Spiels. Danke. Igual. Se'n va fora el passing de Becker. La decepció del públic. 30-15. Estem vivint els moments potser més emocionants. Trenta iguals. BorIs Becker a 2 punts d'igualar un set al partit. Ajustat a la línia el segon servei de Gómez. Atenció a l'esmaixada de l'equatorià sense cap problema. 40-30. El públic xiula, lògicament, perquè com a mínim era dubtós que el segon servei de Gómez hagués entrat correctament. No s'ha pogut veure en aquesta repetició que ens ha ofert la televisió alemanya. Ja envio segon servei per Gómez. Dues esmaixades guanyadores per una. BorIs Becker. Uf, com ha ajustat a la línia l'alemany. Iguals. Einstein, cheers. Finalment, BorIs Becker s'ha fet amb el punt. Avantatge per l'alemany i, per tant, és la primera pilota de set de què disposa BorIs Becker. S'ha quedat aturat Andrés Gómez al veure que Becker guanyava el punt sense cap problema. Aquí ho podrem veure. Gómez es queda aturat. Segon servei per Andrés Gómez. Que bé que ha jugat des del fons BorIs Becker, guanyant el punt, el joc i el set. Es mirava Andrés Gómez, un jutge de línia, perquè dubtava de la validesa d'un dels cops de Becker. En el mateix terreny
en què juga millor Andrés Gómez, al fons BorIs Becker ha estat capaç de guanyar el punt.